Depuració d'aigües residuals. L'aigua és imprescindible per a la vida. Després d'haver-la usat i abans de tornar-la a la naturalesa, hem de tractar-la en una estació d'aigües residuals. L'aigua que ens arriba a la depuradora la fem passar a través d'unes reixes on queden atrapats els residus més grans. Per mitjà d'un corrent continu d'aire a pressió, el greix es queda en la superfície i l'arena cau al fons. Per mitjà d'unes bombes, succionem l'arena per a dipositar-la en contenidors i portar-la a l'abocador. Tot seguit, l'aigua passa per un decantador. En estos grans recipients, l'aigua reposa durant un llarg temps, de manera que la brutícia, en fer-se més pesada, a poc, cau al fons. Per a poder retirar de l'aigua les substàncies que encara hi ha dissoltes, fem que uns microorganismes se les mengen. Estos microorganismes necessiten aire. Per tant, farem servir unes turbines que són com unes grans batedores i també injectors de bombolles, com si es tractara d'una gran peixera. Dels reactors hi ha una barreja d'aigua i microorganismes que han participat en la depuració. En el decantador sobreïix aigua neta, transparent, sense matèria orgànica dissolta. En el fons queden tots els microorganismes, grossets per tot el que han menjat, que s'arrepleguen per assecar-los i convertir-los en compost per als camps. Així tornem a la naturalesa l'aigua que ens ha prestat perquè puga continuar el seu cicle natural.